Hola, bona tarda a tothom. Bé, jo estic aquí perquè crec fermament en la capacitat de treball d'aquest equip, pel coneixement que tenen la realitat de la vela, d'aquest esport que és la vela, i perquè crec que es poden fer moltes coses. Jo com a esportista, igual que el Toni, la Mònica i la resta, som conscients del sacrifici que costa estar en l'alt nivell i tota la dedicació i la disciplina que requereix. Nosaltres apoyem amb la nostra candidatura, apoyem aquests esportistes que es vulguin engrescar i que vulguin estar en aquest camí de l'alt nivell. Donarem suport, ajudes i intentarem tenir-los identificant-se com ells estan visquent el que està passant, com nosaltres ho vam viure. Crec que és important un canvi, ja no tant pel temps que porta el president en el CAP, el president que porta ja quasi 10 anys, sinó també per un canvi d'idees. Crec que la vela es viu des del barco, des del mar, i que els despatxos estiguin al servei dels regatistes, no tant al revés. També crec que important, estic convençuda que som un equip multidisciplinar, interliguem perfectament totes les disciplines i les dependències d'aquesta candidatura, i el que volem és tenir tot un projecte comú, anar de la mà i intercanviar-se per arribar a fer coses noves i per aconseguir tirar endavant aquesta federació, que crec que poden haver-hi moltes ajudes i moltes coses que es poden fer de nou, que hi ha moltes mancances i que nosaltres treballem per això. Som un equip jove, que tenim idees, que volem crear coses noves i sobretot estar al servei del regatista. La meva funció serà de millorar les relacions amb altres federacions a nivell territorial i a nivell estatal, així com amb la federació internacional, que crec que és important mantenir aquests lligams i fomentar-los. També amb el tema de la tecnificació i de la competició, m'agradaria fer un seguiment i tenir un equip que treballi molt de prop amb el regatista de les futures promeses que pugui haver dins de l'equip català i ajudar-lo i que se sentin identificats amb nosaltres, que siguin propers a nosaltres i que puguin venir i preguntar-se i demanar-se què és el que podem ajudar i què és el que ells necessiten, sobretot, perquè crec que això són necessitats que jo he viscut i que es poden millorar. Així mateix també vull potenciar i coordinar un nou circuit de competició, que és el Match Race, que existeix actualment aquí, però com a Copa d'Autonomies, però crec que es pot potenciar moltíssim més i donar-li un valor per potenciar també que hi hagi més regatistes en actiu, que hi hagi una borsa de regatistes i que s'augmenti el nivell i motivar els regatistes a estar a dalt de tot. Moltes gràcies i espero que seguiu amb el nostre suport. Bona tarda.